Durant la Diada de Sant Jordi, la setena cursa de la dona de Castelló d'Empúries va fer 70 inscripcions presencials, el que representa 700 euros més, per al projecte d'investigació que s'ha triat aquest any. Doncs, home, aquest any crec que té un simbolisme molt especial perquè ajudem a una campanya que ha començat una noia que és d'aquí Castelló, que és la Lali Vila, que bueno, té un càncer ovàric que està força estès, i ella ha començat una campanya crowdfunding per recaptar diners per la investigació. Aleshores, tot el que recaptem nosaltres anirà per aquesta campanya que ha iniciat ella. Cada any la cursa ha tingut la sortida a l'arribada al passeig marítim d'Empuriabrava, però aquest any l'organització vol sorprendre amb un nou recorregut. Pensat, sí, ens falta el vistiplau de trànsit. Aquest any el canviem, no estarem a la platja, a les 10 se surt del Parc del Trabuc i el recorregut és de 5 quilòmetres igual. Intentem enllaçar Castelló d'Empuriabrava, però bueno, ens falta encara un permís. Per Setmana Santa, amb el vermut popular, i aquesta setmana per Sant Jordi, les voluntàries han recollit les primeres inscripcions presencials per participar a la cursa. Però les inscripcions online també estan obertes. Online, a través de la web de curses.cat, això ben bé quasi fins l'últim dia, que serà el 2 de juny. El 2 de juny és el dia de la cursa i les inscripcions es tancaran el dia abans. Ja són moltes les empreses castellonines que han començat a col·laborar amb la cursa, oferint obsequis perquè es puguin sortejar entre els participants.